Hola, yo. Quan tocaràs alguna cançó nova aquí, Manu? Ah, quan tu em diguis. Ara. Ara mateix? Sí, ara. No m'ho dic. Ara! M'ho dius de veritat? Ara! Sí! Ara! Sí! La cançó, ara! Sí! Vale. Sí! Moment, moment. Si la Sònia vol, un trosset. Tu vols, Sònia? Sí, sí, clar. Vale, pues sí. Sí, a veure. Ara em vaig posant nerviós. Qui donarà el tret de sortida? Que correré 1000 metres lliure. I ja em podeu venir al darrere, que no em relaxo ni un moment. M'encanta. Començo una nova vida i que sigui de seguida. Faré cas d'aquells que diuen que tu has de creure i ser valent. M'encanta. Ara començo a despertar d'una vegada, veient com era abans i no m'agrada. Per sort estic a temps de reaccionar. Ara, per fi la llum fa aquesta nit més clara. Podré ser jo mateix i no m'espanta res del que podrà venir demà. Mega, ole tu! Boníssim, boníssim. Ja, ja, ja. Sònia? Bravo! Sònia? Està aplaudint. Si no el tingués, jo me'l compraria ja el disc. Iau, iau, iau. Bueno, encara no ha sortit, però vull dir, algun allò sí.